Soc Andrea i enguany soc la directora del Casal de Can Tàpera, que molt la sede és Fundació La Nostra Bànquia. Jo som la Laia i soc la directora de l'Escola d'Estiu de Sant Gotleu d'enguany i gràcies a aquestes beques hem pogut dur a terme aquesta escola d'estiu. Nosaltres som Fundació Pere Terrés, que és una fundació que està a Barcelona. Però des del 2016 va obrir una delegació aquí a Illes Balears. Tota la seva feina va dirigida també aquí a Mallorca a col·lectius amb vulnerabilitat. Amb infants becats que venen de diferents espais, que treballadors socials i Fundació Nazaret mos envia. Aquesta escola d'estiu respon a aquesta necessitat dels col·lectius vulnerables, que són, jo crec, qui més ha patit l'impacte del confinament i de la crisi econòmica que s'ha derivat de tot això. Llavors, bé, jo crec que és un recurs important i que aquest estiu el necessiten més que mai. De fet, s'ha notat molt quan s'han trobat les relacions amb els altres. Ha estat com una cosa molt important per ells. Venir d'una pandèmia, d'estar a casa durant 4 mesos, ha fet que arribin aquí i corrin i juguin com mai ho han fet, o sigui, fan més cas del que normalment sol costar. Los niños no podemos estar en un mismo lugar, necesitamos movernos, necesitamos expresarnos. Me gusta mucho este colegio de verano porque hacemos muchas actividades. Porque tiene muchos bichos. Nos pasamos el tiempo haciendo manualidades, juegos de agua. Lo que fem és venim a jugar, a passar el temps entre amics i companys. M'agrada venir amb els meus amics. Som molts i podem jugar tots junts. Me gusta tener compañerismo y socializarme un poco. Per altra banda, la nostra proposta educativa d'enguany és la del medi ambient, el reciclatge, la reutilització i estem treballant tots aquests valors amb els nens. Amb el tema del medi ambient hem de dir que costa molt. Perquè en si la majoria no reciclem. Hem basat el fil conductor en unes superheroïnes que ens venen a visitar i els hi proposen reptes setmanals referents al reciclatge i els hi posem reptes motivadors i això doncs, els ha ajudat a que els hi agradi la temàtica i estan molt motivats amb ella. Utilitzant, per exemple, cartó per fer manualitats i així reduïm la contaminació. I se necessita per les coses que ja no necessitem, les podem usar per un altre ús. Para tener un mundo mejor.